anècdotes de la història. Amb 14 habitacions, 4 menjadors, sala d'estar i terrassa jardí, l'Hostal La Quadra es converteix en un petit i emblemàtic hotel en què sentir-se com a casa esdevé d'allò més fàcil. Uns roncs després, m'aixeco disposat a menjar-me el món, si més no l'esmorzar. Per la seva situació, a 25 quilòmetres de la Jonquera, a 30 de Figueres i a 70 de Perpinyà, esdevé un emplaçament immillorable per iniciar-hi un periple per harmoniosos paisatges. La primera parada, però, era d'una altra índole. El camp de futbol golf, sí. Aniràs en cotxe o peu? En cotxe, en cotxe. Ets de ciutat, molt bé. Ja caminaràs ja al futbol golf. Molt bé, sí, molt bé. Doncs mira, tens que agafar la carretera de Tapis, sí. I a un quilòmetre i mig, més o menys, veuràs l'indicador que posa el futbol golf, sí. I te queda allà a la dreta, des de l'indicador que veus, a 500 o 600 metres. És fàcil de trobar. És fàcil de trobar, sí. Direcció a la carretera de Tapis, direcció a França. A Massanet hi ha el primer camp de futbol golf de l'Estat, un esport que va néixer a Suècia i està arrasant a Alemanya. El municipi, a més, va acollir el Mundial de Futbol Golf, corria l'any 2010. Bueno, per m'obrir va venir, la veritat és un comitè a veure les instal·lacions i tal, i no ens imaginàvem que ens donarien el Mundial perquè érem encara una miqueta potser verds, no? La veritat és que va ser increïble. No sé si varen arribar unes 100 i pico d'estrangers concentrats 5 dies aquí, i clar, això va donar, pues, la veritat és que el poble, molta riquesa, el fet que ens coneixin, crec que és important per tothom. Al camp hi ha 18 forats i s'ha d'introduir una pilota de la mida d'una de futbol als forats amb un màxim de 72 cops. No me'n puc pas estar. Cada forat té un par, és a dir, el nombre de cops que li hauries de donar per anar bé. No? Aquest és de...? Aquest és de 6. N'hi ha de... El més petit és de 2, que és aquesta red que després ja hi anirem. És de 2. I va de 2 a 3, 4, 5 i màxim 6. Si en un forat fas 12 xuts i no l'has ficat a dins, t'apuntes 15 i ja passes al següent. Molt bé. I de jugar a futbol golf a caçar? No ben bé. Quedo amb el Lluís, un dels caçadors en actiu més experimentats de Massanet. M'explica les aventures i desventures a les quals han sobreviscut les tres associacions de caçadors que ha tingut la vila fins a l'actualitat. Mentre m'ensenya el seu local i la seva arma, em fa sabedor de la llarga tradició de cacera amb què compta Massanet i del perquè dels noms de les tres associacions, és a dir, russos, americans i coreans. Denominacions, segons m'explica, directament relacionades amb els darrers conflictes bèl·lics que ha patit la civilització mundial. En aquesta m'ajudarà el meu nou amic, el Tronc, que és un gos caçador d'aquí de Massanet de Cabrenys. I és que justament aquí, Massanet de Cabrenys, fins fa ben poc, just aquest any, hi havia tres associacions de caçadors, els americans, els coreans i els russos. Els coreans continuen en pres lliure, però els americans i els russos per ser els únics originaris d'aquí, s'han unit en una sola associació. Com a curiositat, cal dir que Risto Stoichkov, després d'una pica baralla verbal amb Johan Cruyff, estava una mica enfadat, va vindre aquí a caçar juntament amb els russos, i pel que diuen, va caçar un senglar bastant, bastant gran. Oi que sí, company? Tronc? L'impuls dels massanetencs en el camp mutualista i associatiu i l'esforç de diverses generacions per aconseguir millores socials, augmentar el nivell de vida i assegurar-se el futur, desemboca en la Massanetenca, una mútua que arrenca l'any 1939 en un edifici on actualment s'hi troba el bar La Pau, que tot i això encara manté viva la flama del mutualisme a Massanet. El Gerard Lleona n'és el regent del bar i també és el president del Catau, local gestionat per l'Associació de Joves de Massanet. Amb més de 25 anys de recorregut, al Catau s'hi organitza un festival de nous talents musicals, de nom Emergència, que se celebra cada agost i s'hi realitzen actuacions des de sevillanes fins a gospel, sempre en acústic. La curiositat del cas és que totes les festes del Catau acaben amb la ballada d'una sardana al voltant del local. Bueno, això era molt mític, que quan teníem ganes de tancar el local, perquè també hi fem a vegades alguna festa així a la nit, doncs per dir a la gent que marxem i tal, doncs posem una sardana, la de Girona, que ara no sé com es diu, la... Veus? Tema modernista... La Girona m'enamora, sí, aquesta. I tothom es posa a ballar i la gent ja sap que hem de tancar. Això cap a quines hores s'acostuma a tancar quan hi ha una festa esporàdica? Cap a les 3, 3 i mitja, sí, sí. Tirant a llarg a les 4, no...
Avui, però, la sardana la ballarem en privat a l'Hostal La Quadra, el petit i acollidor hostal rural de gestió familiar que ens ha ofert totes les comoditats possibles que busca el viatger modern, sigui francès, català o, com jo, lleidatà. Es tracta d'un hotel amb encant, amb jardins cuidats i una terrassa amb vistes excel·lents ubicada a la tercera planta de l'edifici.